Com si fóssim orenetes fent cabrioles pel cel piulant a veus secretes. Com si fóssim ràpids dofins nedant dins les aigües amb altres peixos marins. Com si fóssim cavalls corrent per la pradera sense tenir lligams. Com si fóssim humans que destruïm el planeta sense tremolar-nos les mans. Som tots animals de la terra, de l'aire i del mar. Som tots animals de la natura que l'hem de saber cuidar. Només els homes i les dones podem salvar el que nosaltres mateixos estem destrossant. Es desperten les entranyes d'aquest el nostre món. S'enrabien les atmosferes amb tempestes de por. La nostra terra va a la deriva. Tot això s'ha d'aturar abans no sigui massa tard. Hem d'estimar la natura, prioritzar la vida i tenir-ne consciència per aplicar-la dia a dia. Com si fóssim orenetes, com si fóssim dofins, com si fóssim cavalls. I nosaltres, que som humans, hem de continuar lluitant per alliberar el planeta de les mans que sense cor ens la rebassen amb indiferència.